Fins ahir darrere meu hi havia els tres contenidors habituals de reciclatge, però avui ja no hi són i pel que fa al del rebuig, com podeu veure, estan ara mateix precintat. És una mesura habitual just abans de les festes de Gràcia, però en el cas d'aquests contenidors de la plaça Bastió, després de les festes no es tornaran a reposar. La decisió es va signar el passat dia 27 i s'indica als establiments comercials que ells han de tenir el seu propi contenidor que hauran de treure al carrer abans de les 12 de la nit. Els establiments consultats reconeixen que la situació és problemàtica, però creuen que s'ha actuat de forma precipitada. Per exemple, els restaurants que fan sopars es pregunten per la imatge que donaran quan hagin de passar amb el contenidor de fems per davant dels clients. A mi tampoc me gusta ver esto sucio, pero el plan B no estoy de acuerdo. Establecimientos com nosaltres que tancam a les 5, 6 i després tenim que venir aquí a les 12. Això me fa molta por que ho posin aquí i ja es ve, nosaltres des de matí venim i sempre hi ha salses de tomàquet i que hi ha desastres. Des de l'Ajuntament afegeixen que la decisió és per una qüestió d'imatge en un dels punts més emblemàtics de Maó i asseguren que ajudaran els establiments a complir amb les noves obligacions. Estem cercant contenidors per poder subministrar contenidors en els comerços que no en tinguin. El Consorci de Residus farà una feina proactiva perquè es donin d'alta per ser recollida. Pel vidre i cartró els negocis tindran servei de recollida setmanal gratuïta, però per dipositar els envasos lleugers al contenidor més proper hauran de recórrer 350 metres, és a dir, uns 4 minuts per arribar, per exemple, a la plaça Esplanada.